Bueno, si vols contestar aquesta i després n'hi ha una altra que és totalment diferent, però és de la mateixa persona, que parla de se va fomentar les renovables? Vale. Les dues preguntes tenen la mateixa contestació. Si hi ha un canvi de govern, és evident que s'impulsarà la llei de la memòria històrica i hi haurà recursos per a poder fer això, i el que sí que és cert, hi ha un compromís signat per totes les forces polítiques del Congrés de Diputats, excepte el Partit Popular, en el sentit de derogar la llei de reforma del sistema elèctric i, evidentment, d'impulsar les renovables. Això ho ha afirmat PSOE, Ciutadans, en fi, i a partir d'ahir tots, excepte el Partit Popular. Per tant, per això és tan important que hi hagi un canvi que ja existia. A veure, hi havia una majoria ja, i s'ha vist en els 5 plens que hem fet, en les moltes comissions que han hagut, existia aquesta majoria. Penseu que una proposta de compromís, com la reforma del sistema de finançament i perquè el deute històric tinguera una solució, va tindre 325 vots a favor i 5 abstencions, que eren dels bascos, que m'ho van dir: Baldo, nosotros ya sabes que en estas cosas nos abstenemos. Però va votar tot 10. Vull dir, s'hauria pogut fer justament això, i avui potser estaríem parlant de la derogació de la reforma del sistema elèctric i estaríem parlant potser de la nova llei de reforma del sistema elèctric on evidentment se's lligara les espardenyes a UNESA i les 5 grans patronals de les elèctriques. Com serà el repartiment de diputats? Com serà el repartiment de diputats? Sí, vol dir si... Bueno, a veure, el grup depèn de la mesa. La majoria entre PSOE i Podem i tots Compromís, en fi, totes les confluències o coalicions que ha tingut Podem, hi havia una majoria en la mesa. Haurem pogut tindre 5 dels 9 integrants de la mesa i, per tant, la mesa potser hauria anat d'alguna altra manera. Jo els he retret en les reunions del PSOE i havia dit: no entenc per què li heu regalat la mesa a la majoria de Ciutadans, per què li heu donat a Ciutadans una persona més des que li tocaven a la mesa. És a dir, penseu que tot el que representa Podem, en fi, Compromís és el moment, en Marea i en Comú Podem, tenien 2 representants en 69-70 diputats i Ciutadans en 40 ne tenien també 2. I per tant, el PP ne tenia 3 i amb això ja tenia majoria. Per tant, ni Ciutadans ni PP són molt favorables i em tem que tampoc el PSOE siga massa favorable. Em tem. Però bé, això és una potestat de la mesa que interpreta com vol, i d'això ja en parlarem moltíssim. Serà complicat, jo no m'amague. Sí que farem 2 coses. Una, reclamar, si al final arribem a pactar alguna cosa, que en el pacte estiga una reforma del reglament perquè estiga molt més clar i que no siga tan arbitrari i tan subjectiu a l'hora d'interpretar el reglament, a l'hora d'atorgar grups parlamentaris, que nosaltres fins i tot proposàrem que no volíem diners, el que volíem era el reconeixement en temps, tindre la possibilitat de fer iniciatives, de poder preguntar, que no era per diners, que el que volíem era l'espai per a poder actuar. I la segona cosa que farem és, si no tenim el grup, actuar com aquest grup valencià que ha funcionat durant 4 mesos allà a Madrid. Alguna vegada, en alguna entrevista, a mi m'han parlat com si fórem realment el grup valencià. Probablement, molt probablement, moltíssim probablement, serem el grup majoritari. Si al final no es donen el grup propi, seríem el grup majoritari des del grup mixt, amb la qual cosa
tindríem molt de temps la portavocía del grup, tindrem més temps, més capacitat de fer preguntes i actuar com a, si no de manera formal, si de facto, com aquest grup valencià que hem funcionat durant aquests últims 4 mesos. Què va passar, per exemple, amb Rosana Pastor? El que me referia amb el tema del repartiment és com a independent, perquè no va formar part de Compromís. Hi havia un pacte anterior que deia que si no se formava part estaria en el grup de Podemos, o me referia a això, és a dir, com queda el repartiment si no se fa grup parlamentari propi? Val. A veure, en el protocol electoral que vam signar Compromís i Podem, hi havia uns llocs per a Compromís i uns llocs per a Podem. En el lloc que li tocava a Podem, Podem va posar a Rosana Pastor. Entonces, ella, en el moment en què es va plantejar això, va ser uns moments, com te pots imaginar, va ser una vesprada intensa, per dir un adjectiu amable. I això es planteja mitja hora abans, què és el que tenia que fer ella, i jo crec que ella el que va fer és ser, diríem, fidel a aquell que li havia cedit el seu lloc per a que anara. Per tant, ella era independent, crec que encara ho és, però ella anava en el lloc de Podem i, per tant, va decidir a última hora no signar. I en el protocol el que sí que es deia era que en el cas que no ens donaren grup parlamentari, els parlamentaris de Podem es podrien integrar, no així és de Compromís, es podrien integrar en el grup de Podem. I allò és el que van fer els altres i Rosana. I no m'estiris més. Parla de la fibromialgia y pregunta si se piensa ser reconocida como incapacidad total. Conec el problema, conec quins són, diríem, els entrebancs que n'hi ha, i jo, en fi, jo no sé el que pensaran els demés grups, però jo, des de la meva postura personal, sí que crec que s'ha de treballar per a que es reconega la fibromialgia com a, en fi, com una malaltia i que en tot això. És la meva opció personal i sí que em compromet a que, en fi, a treballar per això, perquè sí que ho vaig conèixer durant els 4 anys que vaig ser alcalde, però bueno. En el final del corredor mediterrani i la implantació de l'ample de la via europea. Com pensem influir? Nosaltres hem estat negociant molt amb el Partit Socialista, teníem un acord pràcticament a punt de tancar, Esquerra Unida el tenia tancat, i evidentment en aquest acord hi havia una agenda valenciana sí o sí. En l'agenda valenciana evidentment estaven les infraestructures bàsiques d'ací. Una d'elles, la primera, era el corredor mediterrani. Per tant, aquell que vulgui el nostre vot haurà de tindre un compromís ferm en inversions i en temps per acabar aquesta infraestructura bàsica per als interessos econòmics dels valencians. I, per tant, aquesta és la manera que podem influir. Per això jo apel·lo a que tornem a repetir-nos, a millorar els resultats per a que encara siguem, si traguem el 5è diputat per Alacant, seria ja millor encara per a poder justament influir com han influït els bascos, per exemple, o com han influït els catalans moltes vegades. No es tracta de pidolar, sinó que es tracta de dir, bueno, tu vols el nostre vot, però a canvi has de fer una infraestructura que és de tots, no és nostra, és de tots els espanyols i aprofita per a l'economia d'aquest país. És el que ens hem de ficar en el cap. ¿Por qué cuando se acomete un proyecto en la ciudad no se tiene en cuenta la opinión del ciudadano? Diu, esto no és Suïssa, i diu que com que en Suïssa sí que se parla i la gent sí que té la seva opinió, però així no. Hem fet un referèndum en el poble per 2 temes apassionants, però un era si canviem lo de la festera per una comissió de festes i l'altre era el tema dels bous. Són temes que en teoria se parlen, no el de la festera, però sí que el dels bous, bous sí, bous no, és un tema que està molt polaritzat. Només ha participat un 12%,
i és un èxit. Evidentment no som Suïssa, però jo crec que amb iniciatives com esta acabarem sent Suïssa. Vull dir, crec que s'han de fer, no ens hem de decebre per resultats, diríem que només participa un 12% de la població, tot i que es podia votar des del telèfon, des de l'ordenador, des de l'iPad, una setmana, dia, nit, i després també s'ha obert de manera presencial 2 dies. Però jo crec que és a poc. Fins ara no havíem tingut una conselleria de la transparència. Fins ara aquestes coses les decidia l'Ajuntament i s'ha acabat. Són iniciatives que estan començant a sorgir i jo crec que van en la línia de que comencem a educar les noves generacions en la participació i en la presa de decisions col·lectives que afecten a tots. I jo crec que és incipient, però crec que anem pel bon camí, anem obrint camins. Pregunten si n'hi ha alguna cosa que s'ha fet malament en estos mesos que ja estem governant, tant en la ciutat com en la conselleria, i que per favor un poc d'autocrítica també, perquè segur que no tot està ben fet. L'únic error que jo confessaria és l'acord del Prado no haver-lo presentat 4 dies abans. Això és un error que no repetirem, ja vos dic que no. Ja estem parlant del dia de després. Com vegeu els acords després de les eleccions? Després. El PSOE, per a bé o per a mal, per a bé i per a mal, tenia aquesta papereta fa 4 mesos i tindrà aquesta papereta probablement d'ací un mes. I per tant haurà de ser el PSOE qui decidisca què és el que vol fer. Nosaltres ho tenim clar. I en aquest sentit, evidentment, jo insistisc en que jo vull que siguem primera força ací al País Valencià i seria... Jo somia en això, jo somia en que puguem ser la primera força ací. Però més enllà del que fem ací, i jo crec que és importantíssim que aquesta majoria que ja s'ha donat en altres àmbits també la repetim en l'àmbit nacional. Nosaltres, des de l'endemà, i vos dic, ja ho estem parlant, des de l'endemà m'ha estesa al Partit Socialista per conformar un govern que haver pogut eixir. El que passa és que ells s'empenyaren. Anàvem a les reunions i no hi havia manera que eixiren del bucle d'aquest acord amb Ciutadans. No feren ni el mínim pas. Nosaltres sí que fèrem. Nosaltres vam ser fins i tot capaços d'anar i assentar-nos en Ciutadans i en el PSOE, però el PSOE no volien moure's d'aquesta posició. Jo espero que recapaciten perquè, en fi, poden acabar molt mal. En fi, poden acabar molt mal. Jo espero que, en definitiva... I en tot cas, i ho deixo també com a missatge, perquè jo soc un optimista empedreït. Amb independència del que passe, la majoria en el Parlament espanyol ja no tornarà a ser com en els últims 4 anys. És a dir, s'ha vist. Hem sigut capaços d'aprovar la llei 25, que nosaltres també vam signar. Hem sigut capaços d'aprovar la paralització de la LOCSE. Hem sigut capaços d'aprovar iniciatives per l'A7 i pel corredor. Vull dir que jo no sé el que farà el PSOE, si finalment deixarà governar a uns o serà valent i serà capaç de governar amb qui conformem aquesta majoria de canvi i de progrés. Però amb tot, segur que estos anys ja no tornaran a ser com ara, segur. Gràcies a vosaltres per aguantar.